amics, com estem? Avui tenim un vídeo d'aquells personals. Ja heu vist el títol, no? Els homes de la meva vida. I és que es nota que em faig gran i que sovint penso en les coses que he viscut. Sempre intento pensar en les coses bones. I fa uns dies pensava en tots aquells homes, també hi ha hagut de dones, naturalment, però pensava en la part masculina de la meva vida, en tots aquells homes que han estat presents a la meva vida d'una manera positiva, d'una manera especial, dels que he pogut aprendre, dels que m'han portat un bon record, dels que han sigut un esglaó més per anar pujant, no? I dels que guardo una estimació profunda. Homes dels que he après moltes coses, homes que m'han estimat i que jo també els he estimat moltíssim, que potser encara estimo, perquè jo penso que les persones que s'ha estimat, encara que ara no hi siguin, sempre han de tenir un raconet, no? En el cor, jo no ho puc evitar. I he volgut fer aquest vídeo per compartir-ho amb vosaltres. Comencem? Doncs el primer home, esclar, de la meva vida és el meu pare. Un home de la lleva del biberó, marcat per les vivències que va tenir que afrontar. Un home fort, treballador i honrat. Un home de poques paraules, amb un fons càlid, però amb una cuirassa dura. Un home que de res va aixecar una família només amb el treball de les seves mans i les de la meva mare, que treballava des de casa cosint. Un home d'una sola dona, de la que es va enamorar bojament als 16 anys i amb la que volia arribar fins la vellesa. La meva relació amb el meu pare no va ser fàcil. El meu temperament i maneres de fer el tenien preocupat. Es preocupava perquè la gent no pensés de mi el que no era. Era dels que pensaven que no només havia de ser honrat, sinó semblar-ho. Jo llavors ja m'era igual el que pensessin de mi. Quasi sempre m'ha donat igual el que pensessin de mi. Perquè jo sabia el que jo era, el que feia i el que no feia, i per tant em donava igual que la gent pensés una altra cosa. Però ell no pensava el mateix i em tenia lligada molt curta, perquè segons el seu parer m'agradaven molt els nois, m'agradava molt anar cap aquí, anar cap allà, sortir, i no estava ben vist. Eren els anys 70. No estava ben vist que jo canviés de noi cada 2 per 3. Li va costar molt veure'm com una dona adulta i sempre vaig ser per ell la nena petita. La relació va anar millorant naturalment al llarg del temps, veient que havia format una família, que per ell era un dels pilars importants de la vida, i la seva pèrdua em va trastocar. Va trastocar la vida perquè va ser de cop, va ser de sobte. L'he anat entenent a poc, curant moltes de les ferides que em va deixar durant els anys convulsos de la meva adolescència. I m'he adonat que jo l'estimava molt, però que la rancor durant uns anys no em va deixar sentir-ho. I anem pel segon. El segon home de la meva vida és el meu Tete, el meu germà. Jo li deia Tete. Sentia admiració per ell. 9 anys més gran que jo. L'estimava i l'estimo amb bogeria. I sempre m'he sentit molt estimada per ell. Em feia riure, en tenia cura de mi, era carinyós, era divertit, tenia una imaginació prodigiosa. M'ho passava molt bé amb els seus trucs de màgia, invents i experiments. D'ell crec que vaig aprendre això, la fantasia i la imaginació. Una persona també forta, treballadora com el pare i honrat. També de poques paraules, però amb una sola diferència, que ell et diu el que pensa sense por. Amant de la natura i en especial de la muntanya, que és el seu gran amor de la seva vida, juntament amb la seva esposa Montse, la dona que l'ha acompanyat sempre. Ja porten més de 50 anys junts i són l'un per l'altre. La meva relació amb el meu germà és especial. Això penso jo. Ens estimem amb bogeria i sempre penso en el moment que ens tinguem que separar. Serà molt dur. Juntament amb el meu germà hi va haver-hi un home que era agradable de caràcter, també de poques paraules, però que em transmetia molta dolçor.
era el meu avi, que va morir quan jo era molt petita, 5 anys, però que em va deixar molts records bons, com quan pujava als seus genolls i ell fumava en pipa i exhalava el fum a prop meu. Ara seria impensable tot això, però en aquella època aquestes coses no es miraven. I aquella olor dolça del tabac ros de pipa, fabulós. O quan s'asseia al banc de la plaça que hi havia abans d'arribar a casa meva, perquè segons ell deia que no podia continuar si jo no l'anava a buscar. I per mi era una gran il·lusió poder-lo anar a buscar i ajudar-lo a arribar a casa. Em feia sentir important i poderosa. Una altra persona, el meu padrí. El meu padrí Kili, perquè jo tenia 2 padrins. El real, el que va fer de padrí, i el marit de la meva padrina. Però que jo els hi deia els 4 padrins, per tant, jo he tingut sempre 4 padrins. Era un home robust, amb bigoti, de formes una mica barroeres. Era amic íntim del meu pare, i la seva dona va ser la meva padrina. I jo li deia padrí, i el tenia com el meu padrí. Un home que m'estimava i em feia riure. Un home que feia una olor especial, que no identifico, però que encara la recordo. Quan m'abraçava amb aquells braços forts em sentia protegida i al seu costat era feliç. Un home que m'explicava contes, històries, que m'ensenyava moltes coses quan jo feia aquella pregunta insistent que fan els nens. Per què? Per què? No es cansava mai de donar-me respostes. I jo pensava que ho sabia tot i que no tenia cap dubte de res i que tot el que jo volia saber tenia resposta en ell. Va morir jove i de moment no vaig entendre mai què havia passat, perquè sempre l'havia vist incombustible, saníssim, fort, però es veu que tenia el fetge bastant tocat i va tenir una mort bastant sobtada. L'home que ve a continuació va ser el primer amor de la meva vida, als 16 anys, i tot i que el meu pare pensava que m'agradaven molt els nois i canviava de noi cada 2 per 3, la realitat era una altra. No trobava allò que jo volia. I és clar, quan les coses no m'agradaven, m'agradava una altra. No arribava a res allò, perquè a la meva època ni ens agafàvem de la mà, ni ens donàvem petonets, ni res. Només deies que sorties amb aquell noi i ja està, les tonteries. Però duraven menys que un caramel a la porta d'un col·legi, com diuen. I cada 2 per 3, com jo era tan explícita, cada 2 per 3 ja a casa ho explicava. Ara m'agrada aquest, ara m'agrada aquell. I aquesta era la visió que el meu pare tenia, que jo cada 2 per 3 m'agradava un noi diferent. Jo volia un noi ben plantat. Ho tenia claríssim. Que fos més alt que jo i amb el que em sentís protegida. Volia un noi afable, serè, perquè jo ja era bastant nerviosa. Treballador i honrat, com el meu pare. Ja veieu que aquestes qualitats, per mi, eren les que jo havia viscut durant la infantesa i, per tant, les que buscava. Però a la vegada volia un noi que fes coses per mi, que em conquistés sense presses, que tingués una veu bonica i profunda. I el vaig trobar. Finalment el vaig trobar. Un noi alt, molt alt. Un noi moreno, un noi fort. De fet, treballava a la construcció, per tant, havia de ser fort. Un noi amb la pell morena i, per tant, amb unes dents que li ressaltaven, unes dents blanques, amb un somriure suau i una veu profunda i avellutada. Un noi que feia quilòmetres per veure'm i crec que fins i tot es perdia part dels seus descansos per anar-me a buscar a la sortida de l'escola. Un noi amb el que fèiem llargues passejades i sentades parlant i parlant i parlant. Es diu Frederic. El vaig conèixer una tarda vespre a la llum d'una llum de gas. No només vaig veure les seves dents, els ulls foscos, sinó que vaig sentir la seva veu, sobretot, perquè ja dic que estava una mica fosc. I allò
em va atrapar. Amb ell vaig començar a parlar català, perquè fins a llavors jo només parlava castellà, encara que el català el coneixia perquè els meus pares en parlaven. Ell era molt català i amb ell vaig aprendre a parlar català. Aquest va ser el noi del primer petó. A on? En un cinema. En aquella època els cinemes eren el lloc preferit. Vam anar a veure una pel·lícula que encara recordo, encara que no recordo molt bé el títol, però recordo el tipus de pel·lícula. I sobretot recordo la cançó que sonava en el moment que em va donar un petó, que era aquella de Estrella Errante, amb el Lee Marvin, i amb aquella veu. Quines coses. En aquella època els petons duraven tota la pel·lícula, i això és el màxim al que vam arribar. Coses de l'època. Per mi era l'home de la meva vida, però el meu pare no pensava així, ja us ho he explicat, i em va prohibir sortir amb ell. I tot i que vam estar 2 anys fent escaramusses i trobant-nos aquí i allà i sortint com podíem, finalment vaig trobar que era molt injust que aquell bellíssim noi m'estigués esperant fins als 21, que llavors era la majoria d'edat. I era el termini que el meu pare m'havia posat perquè jo pogués sortir amb un noi. El meu pare es mostrava tan inflexible que vaig decidir deixar-ho estar, perquè no cal aprofundir massa, perquè encara em fa mal quan hi penso. Vaig decidir tirar pel dret, fer-li creure que ja no l'estimava i que ho volia deixar estar. Per mi va ser una prova d'amor. Per ell crec que va ser un desencant monstruós que no crec que sàpiga què va passar. Ell va trobar una altra noia, i això és l'important. Va formar una família i jo vaig trobar un noi que encara que no em feia gaire el pes, perquè era bastant més gran que jo, però cosa curiosa, era el fill del lloc on jo treballava al Sistí. El noi em va acompanyar a casa un dia, el meu pare li va quedar encantat, el noi em va demanar per sortir, el meu pare no va posar obstacle, les provisions es van acabar i vaig començar a sortir amb ell. El seu nom, Salvador, era el segon fill d'una família de Sant Cugat i tenia 3 germans més. No van ser bons anys, però a poc el meu dol va donar pas a la serenor i l'acceptació i vaig començar a descobrir darrere d'aquell noi un home fort, pausat, realment tenia una veu molt bonica i era d'un tracte agradable. Una mica tímid, però em feia sentir especial. Era molt treballador, molt honrat i molt complidor. I es va convertir en el meu home. Amb ell vaig formar una família, amb ells vaig descobrir el món, perquè jo era molt jove, i amb ell vaig créixer i vaig madurar. Sempre vaig tenir el seu suport en tot allò que vaig voler tirar endavant. I crec que vam fer una bona parella. No tot va ser fàcil, com a totes les parelles, però el que compta és el resultat, i el resultat és positiu. 2 fills estupendos i una vida agradable. El meu home va morir de sobte i em va deixar despullada, nua, sola, sense alè. Però clar, tenia els meus 2 fills i per ells vaig tirar endavant, deixant enrere, quan abans millor, tota la tristor. O sigui que sense voler-ho, vaig trobar-me parlant en un xat amb un home que a mesura que anàvem parlant, les coincidències eren cada vegada més i més i més, i com jo no tenia cap intenció ni de buscar parella ni res, vaig pensar que conèixer-lo seria la manera de treure'm del cap i veure que no era aquella persona meravellosa que jo pensava que era i que creia que era fruit de la meva feblesa en aquell moment. Vaig decidir conèixer-lo i ens vam trobar, vam anar a sopar. I no cal dir el que va passar després,
perquè em vaig enamorar. Sí, com una joveneta. I com jo sóc d'aquelles persones que no fa mai lleig a les coses bones de la vida, vaig començar a sortir amb ell i encara hi som. L'Adal és un home treballador, com cal, de formes suaus i veu bonica. La veu no falla, ja veieu. Que em tracta com una reina, ens tenim cura mútuament i amb ell continuo el meu camí. I ja veieu, fins aquí els 7 homes de la meva vida. I bueno, aquest és un afegitó al vídeo que acabo de fer, perquè avui dia és molt important per mi. I de fet, juntament amb l'Eudald, és l'únic que està al meu costat, que és el meu fill. És molt important per mi, naturalment. Soc la seva mare i me l'estimo amb bogeria. Amb ell vaig aprendre moltes coses perquè el vaig tenir molt jove i em va ensenyar moltes coses i vaig madurar molt quan el vaig tenir. Per tant, afegeixo aquest gran home a la meva vida, que és el meu fill, i us posaré una foto perquè veieu lo guapo que és. El meu fill és fort, treballador, lleal. El meu fill té un caràcter suau. El meu fill és carinyós. El meu fill és responsable. Per tant, penso que el meu fill té moltes de les qualitats que jo sempre he buscat en els homes. I ha heredat tot el bo del seu pare. No diuen que el 7 és un nombre màgic? Doncs sí, perquè considero que la meva vida ha tingut molta màgia. I fins aquí aquest vídeo. Espero que us hagi agradat i que us ajudi a reflexionar a vosaltres també sobre aquestes persones que heu tingut a la vostra vida i que us han ajudat i us han aportat sempre coses. I sempre lo positiu, mai les coses negatives. Gràcies per escoltar-me, benvinguts al meu canal i espero que ens retrobem una altra vegada, el més aviat possible. Un petó. Adeu.